A Catalunya hi ha unes 450 persones afectades per l'ELA. D'aquestes, més de 40 a la demarcació de Tarragona. Uns malalts que han esperat fins a 777 dies a que comenci la tramitació de l'anomenada Llei ELA per l'atenció integral de les persones afectades. Un d'aquests malalts és el veí de Sant Jaume d'Enveja, Ildefons Oliveras, qui reclama més sensibilitat i rapidesa en l'aprovació de la llei, perquè els malalts no poden esperar. Ara fa falta que els polítics que acaben de tindre més sensibilitat a la que han tingut fins ara i puguen aprovar definitivament la llei ELA, perquè els malalts d'ELA no tenen temps. El temps se mos acaba. Aquesta malaltia té una esperança de vida des del diagnòstic de 3 a 5 anys. Per tant, el temps corre ràpid i aquesta llei fa falta. Sant Jaume d'Enveja celebra aquest cap de setmana la tercera edició de la jornada esportiva Ens movem per l'ELA. Una jornada que vol recaptar fons per a la Fundació Miquel Valls per a la investigació de la malaltia. Però Oliveras reclama la importància de conscienciar i sensibilitzar la societat envers l'ELA. Està claríssim que l'objectiu és recaptar fons per a la Fundació Miquel Valls i que ella els destine que ell ho vulgui. Però la sensibilització avui en dia és tan o més important que l'altre. Sense aquest missatge que és impossible que l'altre funcioni. L'alcaldessa de Sant Jaume d'Enveja, Teresa Solsona, i també el regidor d'Esports, Joan Bertomeu, afirmen que la d'aquest cap de setmana serà una jornada de germanor i de mostra de suport als malalts i als seus familiars en la lluita contra l'ELA. Que en aquesta lluita no és tan sols que la gent, nosaltres, per suport de Sant Jaume, estem en ells, però també volem fer això expansiu a més poblacions, a més gent que s'unisca en esta, pensem que és molt important, esta malaltia de l'ELA que és tan crua. La jornada, més que no és jornada esportiva, que ho serà, i ho serà bastant, és una jornada de germanor, d'acolliment, de recolzar-nos d'uns a nosaltres, d'obrir el municipi a altres municipis. Dissabte, 1 de juny, al passeig fluvial i a partir de les 10 hores, es realitzarà la travessa de natació, una caminada solidària i també una cursa a peu. L'endemà, diumenge 2 de juny, continuen els actes de recaptació de fons amb un partit de futbol entre els veterans del Futbol Club Barcelona i la Unió Esportiva Sant Jaume.